Hola, ara que comencem el nou curs escolar, m'agradaria compartir amb vosaltres algunes idees que estan sobretot adreçades a les persones que comencen. Jo penso que igual us poden ajudar. M'agradaria parlar sobre l'organització de l'espai de l'aula, sobre com situar la relació amb els infants, sobre la comunicació, alguns aspectes a observar aquests primers dies, les reunions de famílies, i cap al final també us vull compartir informació sobre una jornada pedagògica gratuïta que organitzem el dissabte 17 de setembre a Barcelona, a l'Escola Jaume I. Sobre l'organització de l'aula, en principi, hi ha tres grans models. La manera més aviat convencional, no? Tradicional, aquesta organització per grups, en què poden haver-hi racons a la perifèria, i l'organització per microespais que anomenem ambients. Si comenceu, potser una distribució que pot ser interessant explorar és la distribució de l'aula per racons. Fixeu-vos, no? Els racons estan en les parets, cada racó de matemàtiques, lectoescriptura amb els seus materials, després hi ha les aules al mig, i després hi ha un espai diàfan per poder acollir la rotllana, per poder tenir proximitat en el moment de rotllana, i després hi ha una taula en la qual es poden fer certes pràctiques guiades amb un grup petit d'infants i sempre és important que hi hagi una mirada perifèrica, que tinguis dintre del teu camp visual la totalitat de l'espai, que no et situïs acompanyant uns infants deixant infants que no veus a la teva esquena, per exemple. No? Un altre aspecte important és prendre consciència de com ens situem en la relació amb els infants. Els vincles sants, no? Tenen la característica de que la persona adulta o la persona cuidadora assumeix el seu rol d'autoritat i hi ha al mateix temps una afectivitat o un vincle amb la persona que cuida. Jo recordo que quan jo començava, aquesta presència, aquesta gravetat, jo no la tenia i a l'aula tenia conflictes, no? Que quan entraven altres docents no passaven. És a dir, aquesta presència es va guanyant amb el temps, amb l'experiència i amb l'edat. Però és important descobrir si tenim algun tipus de conflicte o hem tingut algun tipus de conflicte en les nostres vides amb l'autoritat, no? Amb els límits, amb les normes, perquè si és així, això ens impedeix d'alguna manera situar-nos en una relació de cuidador. Per cuidar és imprescindible limitar, perquè no podem cuidar en qualsevol circumstància. I el límit, tot i que es pugui argumentar, sempre se sustenta, en última instància, en l'autoritat. Si això d'alguna manera no ho tenim clar, no prendrem una posició de cuidadors i aleshores no podrem ajudar a crear un ambient relaxat que permet la focalització de l'atenció, que permet els processos d'aprenentatge i l'acompanyament als processos de creixement dels infants. Un altre aspecte important és el clima que s'estableix en la rotllana. És important que la rotllana sigui un moment de silenci, de disponibilitat, d'escolta, de percepció. Poden haver-hi rotllanes informatives o poden haver-hi rotllanes més aviat diguem-ne, de diàleg, de conversa. Però és important que d'alguna manera que estiguin estructurades, el que us deia abans, per generar aquest ambient relaxat. A vegades observo que no hi ha claredat en l'objectiu de la rotllana o que l'objectiu de la rotllana és inassumible. Per exemple, a vegades hi ha rotllanes de compartir com ha anat el cap de setmana que es pretén que 25 infants parlin del seu cap de setmana i la relació és de molt poca qualitat. Hi ha molt poca escolta per part dels altres infants, per part de tu mateix o mateixa, perquè 25 nanos expressant-se són molts, no pots donar-li una atenció realment profunda a aquella criatura. I això denota doncs, que hi ha aquí un conflicte entre vull que s'expressin tots, però la realitat és que tots no poden expressar-se. Bé, reflexionar sobre el clima de la rotllana és molt important perquè l'ambient que es doni a la rotllana marca la pauta per com estan les criatures en la resta, en altres estructures pedagògiques. És important també reflexionar una mica sobre la comunicació. Per exemple, observo a vegades mestres que es comuniquen des de la distància amb una criatura concreta. No, no facis tal cosa, sí? Impactant a la resta del grup i destacant aquella criatura com algú que està fent alguna cosa inadequada. Si ens comuniquem amb una persona concreta, ens acostem a aquella persona, mirem la seva, no? Observem, copsem si està disponible o no. Si no està disponible, doncs
Aleshores hem de fer que estigui disponible per nosaltres, no? Mirem si està receptiva, és a dir, si pot acollir l'expressió que tu faràs en aquell moment, emocionalment, si la pot acollir. I si ens comuniquem en tot el grup, és diferent, no? Aquí potser sí que cal algun tipus de senyal per cridar l'atenció del grup. Tanquem les llums o un instrument de percussió per poder copsar l'atenció i fem servir paraules concretes i descriptives per expressar, no paraules abstractes. Moltes vegades fem servir paraules abstractes que les criatures no omplen de significat. Ens hem de respectar. Bueno, però què és exactament el que vols que facin o que no vols que facin? Mireu, la veu està sent molt alta i està impactant els altres grups. Si parlem amb els companys, ha de ser una veu sorda. Quan la veu és sorda, les cordes no vibren. Això ja ho hem parlat. Per tant, espero de vosaltres o vull de vosaltres que feu servir la veu sorda en aquests moments. Això són paraules descriptives i molt concretes que ajuden als infants a comprendre què és allò quina és la norma que vosaltres heu establert per a aquella situació. Quan presentem materials o una activitat i si estem passant fulls, per exemple, també és important no omplir de paraula. En el moment que tu passes un material, l'atenció de la criatura va cap al material. Per tant, si passes un material per escrit, dona un temps perquè puguin explorar aquell material, perquè puguin dialogar, el que sigui, abans de continuar amb la teva explicació. El mateix, si plantegem una activitat de grup, aquesta activitat la farem en parelles o en trios, pausa, perquè tota l'atenció de la criatura en aquell moment és qui està amb mi, qui no vull que estigui amb mi, estaré sola, etc. I en les transicions també és molt important estructurar les transicions. L'arribada, quan arriben a l'aula, i tu estàs encara acollint certes situacions. Hi ha un punt de focalització, per exemple, si tens uns cistells en diferents punts de la rotllana, en aquell espai diàfan, les criatures poden, insisteix en llibres, poden mirar els llibres, les revistes, no? I tenir l'atenció focalitzada si has establert aquest protocol o aquest procediment. I tu pots estar acollint el que hagis d'acollir en aquelles situacions. Un altre consell que us recomano és, quan feu una activitat dirigida, guiada, un taller, per exemple, és important que hi hagi 3 fases. La fase de contextualització, que torna a ser moment de trobada grupal, de proximitat, de rotllana, en la qual compartim què farem, per què farem això, què estem volent aprendre o explorar, com ho farem, quina serà la seqüència, què passa quan acaben aquesta activitat, què poden fer, com ajuda a donar context, a comprendre, a situar-se en aquella dinàmica. I, per tant, focalitza d'alguna manera l'energia i l'atenció. La fase del desenvolupament, que és quan es desenvolupa l'activitat, sigui més dirigida, més guiada o més exploratòria, més autònoma, el que sigui, i tu estàs acompanyant aquests processos o observant o convivint amb els infants, i la fase de tancament, on tornem a trobar-nos com a grup, doncs potser poder simbolitzar amb la paraula, amb el cos, amb algun llenguatge expressiu el que hem viscut, parlar de les dinàmiques que s'han donat, de les dificultats, si hi ha algun element de gestió que cal revisar per una altra situació, com continuarem en properes sessions. Aquesta estructuració ajuda a les criatures també a estructurar-se internament i anar desenvolupant la seva capacitat de gestió de l'atenció, que és un dels elements més importants en els processos d'aprenentatge. Aquí teniu unes graelles que recullen una mica uns elements d'observació per planificar i observar-vos en aquestes activitats guiades. Podem observar molts aspectes en els infants, però en aquests primers moments potser el més important és observar les relacions i observar l'estat energètic. A la pàgina del CAIEP teniu una graella que fem servir a Cadaulet, l'espai educatiu on jo treballo, per observar com està la criatura en relació a l'experiència, en relació a les capacitats cognitives, a l'estat anímic, emocional i les relacions. Jo destacaria sobretot aquests aspectes emocionals al principi de curs, com està aquesta criatura, si està exclosa, inclosa, si hi ha situacions d'aïllament, situacions de tensions, d'inseguretat, de pors, de ràbia, no? Com ho podem observar? A través de l'activitat quotidiana, però també a través d'activitats provocades per nosaltres, com per exemple els jocs, o a través de l'activitat autònoma. A l'exterior o l'activitat autònoma dins de l'aula és un dels moments privilegiats per poder observar com estan les relacions
i com estan emocionalment les criatures. I a vegades, per exemple, l'exterior és un dels espais més descuidats, amb menys presència humana, amb menys valor que se li dona per part de l'adult, no? I és un dels moments on més ric en possibilitats d'observació. Independentment de la proposta pedagògica que seguiu o de la metodologia, des del punt de vista de l'educació viva, educar té a veure amb construir relacions de qualitat. És dins de les relacions de qualitat que les persones creixem. I les relacions de qualitat impliquen quasi sempre temps, no? Temps per poder dialogar, no? En un ambient relaxat, sense interrupcions, sense sorolls, on jo estic disponible, on tu estàs disponible, on hi ha un interès, una atenció compartida, on hi ha un vincle, una afectivitat, un goig, un gaudi, no? Una construcció des de diferents rols, però una construcció compartida. En aquestes relacions de qualitat, clar, per poder crear aquestes relacions de qualitat cal treballar en petits grups o a vegades de manera individual. I la pregunta és, bueno, però jo com ho faig això amb 25 o 30 nanos a l'aula, no? Mira, mentre no canviïn les circumstàncies, mentre no siguin més sensibles a la necessitat de tenir ràtios molt més reduïdes, una de les coses que podem fer és transitar des de models pedagògics més directius a moments durant el dia en què hi ha models o estructures pedagògiques més autònomes. Quan una criatura està en una activitat autònoma, m'allibera a mi per poder estar amb alguna criatura i poder fer un acompanyament de més qualitat. En un altre vídeo he explicat aquest procés de transició des dels tallers fins als racons o als ambients de lliure circulació i una de les fases per les quals crec que és important passar-hi com a escola i com a docent individualment és l'estructura de les tasques obligatòries diversificades i tenir clar com poder acompanyar aquesta estructura. Com us dic, hi ha un vídeo en què podeu un vídeo obert en la Mediateca del CAIEP on dono més informació sobre això. En essència, aquesta estructura implica que tu distribueixes diferents tasques a diferents taules. Unes criatures estan fent una activitat d'escriure contes, unes criatures estan fent una activitat de jocs de taula, unes criatures estan fent una activitat de sanefes, de grafisme, etc. Hi ha tres maneres d'acompanyar aquesta dinàmica. Dos molt ineficaces i que són les més comunes, i una molt més adequada. La primera és la que anomeno la bombera apagant focs. És quan cada grup té una tasca i tu intentes acompanyar-ho. Com moltes vegades la tasca és nova aquell dia, no l'has explicada anteriorment, no hi ha hagut un procés de modelatge o de pràctica compartida amb els infants, doncs hi ha moltes preguntes. I com que la tasca té un nivell concret que serà adequada per a alguns infants i no adequada per a uns altres que tenen un altre nivell competencial, doncs tindrem moltes criatures per les quals la tasca serà o massa senzilla o massa complicada. Amb la qual cosa tu hauràs d'anar de bòlit per intentar ajudar tots els infants i la qualitat del teu acompanyament serà molt baixa perquè com a molt surts a 1 minut per infant. Un altre model és el model també molt ineficaç en el que tu dius, d'acord, doncs em quedo amb un grup que està fent pintura i aquí és necessari molta presència i els altres grups autònoms. Però, de nou, si les tasques són noves, tenen un nivell concret i els grups no tenen aquesta autonomia, doncs torna a ser una situació bastant caòtica que t'impactarà fins i tot en el teu grup perquè hi haurà moltes interrupcions, conflictes, criatures fora de tasca. El tercer model és un model en el que hi ha 4 grups que estan agrupats de manera heterogènia, que es poden ajudar entre ells en diferents nivells competencial, cadascú amb una tasca diversa, escriptura de contes, sanefes, misteris matemàtics, jocs de taula, però són tasques que ja han fet anteriorment. Per exemple, l'escriptura de contes, si tu comptes amb unes fotografies d'escenaris, amb uns personatges, i ja has fet diversos contes amb tot el grup, a través d'algun taller amb aquella estructura en 3 fases que us deia anteriorment, que ajuda a anar interioritzant els procediments, les criatures són autònomes i aquesta tasca és multinivell, de manera que una criatura que té un nivell competencial que escriu una frase pot fer aquesta tasca i una criatura que escriu textos més elaborats també, i es poden ajudar entre elles perquè estan en grups heterogenis. Si aconsegueixes 4 tasques que són multinivell, de final obert, i que per tant que estan fent aprenentatge per consolidació, és molt més probable que l'atenció de les criatures estigui focalitzada i tu estiguis alliberada per poder acompanyar un grup
ara sí, de nivell homogeni, perquè tries per aquella situació en concret i fer una pràctica guiada de lectura, d'escriptura i poder tenir una relació de major qualitat en la qual vas plantejant una sèrie de preguntes als infants que els ajuda a anar interioritzant el control de la seva atenció per anar desenvolupant les estratègies mentals necessàries per progressar en allò que tu estàs treballant, el que sigui. I la distribució de l'aula, en la qual hi ha una taula separada des de la qual tens mirada perifèrica però que està protegida de les interrupcions, us pot ajudar a això. I anar preparant, entendre què són les tasques multinivell, no? I per anar preparant materials a través de tallers amb tot el grup per anar generant aquest material que queden en els racons per posteriorment ser utilitzats a través de l'activitat autònoma en els racons de lliure circulació. Un altre aspecte que volia compartir, un altre consell, és una idea que també em va ajudar a mi molt, és que a vegades pensem que l'acompanyament emocional de l'afectivitat només passa en l'ara, en el moment que hi ha el conflicte o la tensió emocional. Però hi ha un després i hi ha un quotidianament. Per tant, a vegades hi ha conflictes, per exemple, imagina un conflicte entre dos infants en què els dos estan tensos, tu potser ni tan sols l'has vist, t'hi acostes, tu també estàs tensa perquè has de deixar una activitat, d'acompanyar els processos, són situacions que són a vegades reiteratives, no? Potser algú ha pres mal i això doncs, també t'afecta, no? Ara no és el moment per ensenyar, per emetre retrets, per emetre judicis, no? Amb aquelles tensions que a vegades hi ha, no? És un moment per cuidar, és un moment per, jo l'anomeno per fer d'oca, per observar, cuidar i acompanyar. Hi haurà altres moments en què tu podràs ajudar les criatures a reflexionar, a compartir estratègies de regulació o d'expressió emocional, a posar-hi paraula en allò que han viscut per poder ressignificar no? El valor emocional d'allò que han viscut, per assegurar-te que no hi ha deixat una petjada en l'autoestima. Hi haurà d'altres moments en el després i en la quotidianitat. Ara és cuidar. El cuidar sempre passa per damunt d'objectius d'ensenyar, de restablir justícia, de que aprenguin, etc etc. Aquesta idea per mi m'ha ajudat molt. És acompanyant a l'ara, és una actitud molt, molt humil, molt austera, molt minimalista, molt d'observació. És com entrar en una habitació fosca, molt a poc. Hi ha d'altres coses que és molt més adequat fer-les en un moment en què la criatura està més disponible i jo també. Un altre element que volia compartir amb vosaltres és les reunions en famílies. A mi em feien pànic al principi, perquè al principi ets molt jove i no tens un recorregut de vida ni un recorregut en la criança i les famílies poden tenir més recorregut que tu i per tant pots sentir inseguretat, por. Aleshores, primer tema sobre les reunions de famílies. Acostumen a ser molt rotlleres les reunions en famílies, perquè són una mica com els informes o com això que estic jo fent ara, monòlegs. No hi ha massa moments de compartir. Tu vas allà, dius, és important explicar els objectius del curs, les prioritats, el que fem en el dia a dia, els canals. Sí, tot això és important, però potser es pot perfilar i després passar aquesta informació per d'altres canals i dedicar una mica de temps a que hi hagi més vida en aquell moment, a recollir inquietuds, a portar l'atenció de les famílies cap a allò essencial, del vostre projecte pedagògic. No? A vegades hi ha dinàmiques boniques com, per exemple, les criatures escriuen alguna cosa per les famílies quan venen a la tarda i les famílies, o dibuixen, no? O les famílies responen o les famílies són convidades a compartir sobre les seves pors, inquietuds, necessitats, expectatives. No? Crec que hi ha molta més vida i segurament té molta més afinitat, si és així, amb el vostre projecte pedagògic, aquest tipus de reunions. Un altre aspecte és les reunions individuals. També aquí tenia una sèrie d'indicacions que us he recollit. Destacar sobretot el mateix, no? Que quan expressem veritat sobre els infants, moltes vegades podem cometre injustícies, en el sentit de que podem expressar frases com no és autònom, que poden sobtar molt a les famílies, perquè les famílies igual tenen una experiència molt diferent. Aleshores, ser molt curosos i curoses a l'hora de com ens expressem, no? De poder dir, doncs mira, descriure, narrar.
s'ha donat aquesta situació, o es dona aquesta situació, o l'altre dia va passar això, i tot això em porta a mi a pensar doncs, que aquí hi ha una dificultat, no dic que sempre la tingui, dic que en aquesta situació, i em porta a preguntar-me com acompanyar aquesta situació, no? I comparteixo amb vosaltres la manera com des de l'equip o des de mi mateixa, no? Penso que és adequat acompanyar aquestes situacions per ajudar-lo o ajudar-la en el seu procés, no? A mi em sembla això, aquesta tipologia descriptiva, narrativa, i sempre situada dintre del projecte pedagògic de l'escola, és molt més constructiva que no expressar veritats que poden ser molt qüestionables. I per últim podria compartir aquesta idea de, acompanyar infants, si el que pretens és ensenyar-los, doncs tan sols, doncs si tu ets una erudita i una erudita en el tema, doncs és suficient. Si el que pretens és que aprenguin, favorir processos d'aprenentatge, doncs aquí et calen una sèrie d'estratègies segurament didàctiques, no? I si el que pretens és acompanyar-los i afavorir el seu creixement com a éssers humans, doncs aquí és necessari que tu també estiguis en aquest camí d'aprenentatge com a ésser humà. I l'aprenentatge es pot donar de moltes maneres, hi ha moltes vies, no? A vegades aprenem perquè assimilem, per exemple, la manera de comunicar-se de les persones amb les quals convivim, no? O aprenem perquè imitem d'altres persones, o perquè algú ens ensenya. Hi ha molts canals. Però un dels canals més importants, que a vegades està com molt oblidat en la nostra societat i, per tant, també en l'entorn escolar, és l'aprenentatge per autoobservació, i és el més potent. És el que d'alguna manera genera més construcció pròpia. Aprendre per autoobservació implica un procés de reflexió sobre la pràctica. I, per tant, jo us convido a buscar els moments individualment, col·lectivament a l'escola o amb d'altres persones, si no trobes afinitats dins de l'escola o no hi ha aquesta cultura de pràctica reflexiva a l'escola, doncs per poder-te trobar, doncs per poder estar en aquest camí d'aprendre a través de l'observació i anar descobrint patrons en un mateix, no?, que ens impedeixen poder percebre què és adequat. Perquè el que és adequat en una situació segurament no ho és en una altra. El que pot ser adequat en un infant pot no ser-lo en un altre, i el que és adequat en un grup en un moment donat pot ser molt diferent en un altre. Però a vegades actuem des de patrons, diguem-ne, inconscients, no? Amb patrons d'acompanyament directius o motivadors o protectors o absents o igualitaris, no?, que ja no estan al servei del cuidar les criatures, sinó que són el resultat d'idees, conceptes previs, que no emergeixen des de la percepció d'aquella situació. Doncs afavorir aquests moments de reflexió em sembla que és molt important tenir present això. I a la Mediateca del Caller podeu trobar molts més materials en obert, en els congressos que hem organitzat també teniu molts vídeos. Si us interessa, doncs, des del Callep organitzem formacions que comencen al mes d'octubre, presencials, i formacions online que algunes estan obertes en tot moment, doncs, de molts temes, no?, de primària, de diferents etapes, de l'infantil, de bressol, de secundària, de matemàtiques manipulatives, de lectoescriptura viva, etc., acompanyament a la sexualitat, etc. I com us deia, el 17 de setembre hem organitzat una jornada pedagògica gratuïta a Barcelona, a prop de l'estació de Sants, de Renfe, en què doncs, m'agradaria compartir algunes idees, algunes reflexions sobre el procés de canvi que hem viscut en aquests darrers 5-10 anys. Ha estat molt interessant participar i observar, no?, tot aquest desenvolupament d'aquest procés d'innovació que s'ha donat, fins a on hem arribat, fins a on no hem arribat, quines dificultats han sorgit, i reflexionar sobre quines possibilitats s'obren ara en aquest moment en què el tema de la pandèmia sembla que està més relaxat. I per altra banda també hi haurà la possibilitat que us apunteu a tallers, no?, per descobrir doncs, la mirada de l'educació viva en relació a les matemàtiques, en relació a la lectoescriptura, en relació a l'acompanyament emocional, no?, amb molts altres temes. Res més, desitjar-vos molt bon inici de curs, i com us deia, si esteu interessades en la jornada pedagògica del 17 de setembre, doncs que entreu a la pàgina del CAIEP i us pugueu donar d'alta i apuntar-vos. Molt bon curs.